d'esponges. 7 punts d'esponges. També va bé perquè deshidratin els atletes. I també van a comptar amb 24 punts d'animació. Comptem amb la presència de 1.300 voluntaris, de 400 agents de la Guàrdia Urbana. En aquest recorregut, aquest senyor que ve ara pensant si arribarà o no, pues ha pogut veure 50 monuments d'interès en aquest recorregut. Per tant, evidentment, mira, el que verà allí en arribar. Al Palau Nacional, el Manac. Per lluitar contra la deshidratació hem comptat amb 159.000 ampolles d'aigua, com aquesta. També 100.000 gots de Powerade, 8.350 quilos de fruita, i al menjar d'ahir es van servir 6.000 plats de pasta.